Té a continuació la paraula el diputat senyor López Tena, del subgrup Solidaritat Catalana per la Independència. Gràcies, senyor president. Vostè va dir, senyor conseller, fa temps, ara ens acaba de dir d'una manera més, diguem-ne, més discreta, el de que volia anar-hi més enllà de l'estricta acció policial. En el seu moment se'n va vantar que aniria fins al límit de la llei i una mica més. Què hi ha una mica més enllà del límit de la llei? La il·legalitat, el delicte. I aquesta declaració de passar-se al delicte, que esperem que sigui simplement una declaració, el problema és que ens trobem que un dels alts càrrecs de la seva conselleria, el comissari general de Coordinació Territorial, el senyor David Piqué i Bataller, ho defensa d'una manera expressa i ara em referiré a alguna de les seves declaracions i sobretot de les seves declaracions per escrit, dels seus escrits. Senyor conseller, la seva funció, evidentment, és el mantenir l'ordre públic, però també és la de garantir els drets dels ciutadans. I els drets dels ciutadans protestant, els drets dels ciutadans exercint la ideologia, els plantejaments, les idees i els projectes que tinguin per oportú, sense que sigui ni el govern de la Generalitat ni, evidentment, la Conselleria de l'Interior la que tingui que dir als ciutadans què han de pensar o no han de pensar, què han de defensar o no defensar i quines idees poden tenir o no poden tenir. Perquè, fer el contrari, ja comença a convertir-se en motiu d'atenció internacional. I l'atenció internacional no és perquè hi hagi una foto en la portada d'un diari. L'atenció internacional és perquè l'actuació del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya aparegui com a vulneradora dels drets humans en l'informe anual del Departament d'Estat dels Estats Units. Aquesta és la qüestió greu. I aquesta qüestió greu, el seu, i per tant, mentre que continuï sent un càrrec de la seva conselleria, comissari general de Coordinació Territorial, hem d'entendre que és la seva política. Aquest senyor ja en el seu moment va definir els manifestants, no només els violents, sinó els manifestants en general, com a rates als quals se l'havia de caçar en les clavegueres o rere una cadira d'universitat. Tinc aquí literalment les seves declaracions. Si tota la premsa s'ha equivocat, entrecomillant les seves declaracions, posin vostès en contacte amb tota la premsa que entrecomilla les seves declaracions. Ja sigui en una cova, en una claveguera, que és on s'amaguen les rates, en una assemblea que no representa a ningú o rere una cadira d'universitat. Obrir cometes, tancar cometes. Però ja no hi ha per declaracions, que poden ser, evidentment, pot estar tota la premsa equivocada, però difícilment pot estar equivocat quan aquest mateix responsable polític de la seva conselleria, el 11 de desembre de l'any 2009, defensa tota una sèrie de polítiques que alguna li reproduiré ara d'una manera bastant resumideta, perquè hi ha per llogar-hi cadires. Quan diu: fruit de la fase anterior, cal generar el debat polític suficient sobre el problema dels habitatges ocupats, forçant l'aparició de postures extremes que vagin des de la criminalització de les usurpacions fins a la sanció punitiva als propietaris que mantinguin un habitatge desocupat, sigui per especular o pel que sigui. D'això ja s'encarregaran les diverses opcions polítiques i els tertulians i o portaveus ideològicament definits. La idea és que aquest debat conclogui en una proposta de modificació legislativa d'ampli consens on el punt de vista de les opcions polítiques més representatives hi vegin reflectits els seus postulats. Un altre paràgraf: de tota manera, si el nombre de manifestants fos excessiu, potser caldria aprofitar per deixar que durant el recorregut es produeixin prou actes vandàlics com per intensificar el debat sobre el comportament antisocial del moviment antisistema i permetre que l'opinió pública vinculés aquests col·lectius al fenomen Ocupa. És essencial que la població estigui convençuda d'aquesta relació, tot i que no sigui totalment certa. I, per últim, com la resistència d'alguns sectors és previsible, caldrà actuar amb contundència sobre els instigadors de les protestes que es puguin dur a terme. Com veu, aquí en cap moment es parla de violència. Es parla d'idees, es parla de defensar les idees, es parla de protestes. Per tant, com és sobre els instigadors de les protestes que es puguin dur a terme, continua el seu càrrec de la seva conselleria. En aquest cas, però, aquesta actuació no es farà exclusivament des de l'òptica de l'ordre públic, que també, sinó des de la investigació criminal. S'haurà de procurar la detenció selectiva dels líders per imputar-los delictes comuns i evitar la condició de màrtir. A més protestes, més detencions.
fins a acabar amb el poc suport de què disposin, sobretot si comproven els privilegis que es poden aconseguir amb una adequada integració al sistema sense renunciar a algun dels postulats que els inspirin. Està vostè fet això? És la seva conselleria la que se n'encarrega de promoure actes violents per a després criminalitzar idees? Estàs vostès jugant al joc d'encendre un incendi per després poder-ho apagar i aparèixer com el bomber? Estan fent de bomber piròman? Estan fent que les actuacions violentes siguin utilitzades, promogudes, amb cobertura per part de la seva conselleria, amb organització per part de la seva conselleria, anant-hi una mica més del límit de la llei, de manera que això permeti criminalitzar idees, que permeti criminalitzar moviments, que permeti criminalitzar els antisistema? Mentre vostè no destitueixi aquest senyor, el senyor David Piqué i Bataller, continuo repetint el seu nom, comissari general de Coordinació Territorial, no podem creure les seves paraules. I, per tant, voldríem creure que és una conselleria que es dedica a la protecció dels drets dels ciutadans, de l'ordre públic, de la propietat, dels drets de llibertat d'expressió, d'informació, de manifestació, de vaga, però el que ens trobem creixentment són manifestacions d'una altra mena, en la qual vostès passen amb molta facilitat del límit de la llei a una mica més enllà i del límit del que és anar-hi contra les actuacions violentes, contra les actuacions violentes, repeteixo la paraula actuacions, a anar-hi contra aquells que no pensen com vostès. Per tant, i aquí acabaria la meva intervenció, perquè en definitiva és una pregunta. Està fent això, senyor Puig? Està promovent la violència des de la seva conselleria? Està promovent l'actuació violenta a efectes de criminalitzar grups antisistema? Està permetent actuacions vandàliques a efectes de que llavors pugui criminalitzar les idees? Si no ho està fent, faci una prova de que no ho fa. Cessi el comissari general de Coordinació Territorial, senyor Piqué i Bataller, que públicament defensa fer-ho i actuar d'aquesta manera, segurament inspirat en algunes conselleries o en alguns departaments de països totalitaris i autoritaris, cosa que, evidentment, no volem que sigui Catalunya i cosa que, evidentment, és el que ja comença a percebre des de l'exterior, concretament per Departament d'Estat dels Estats Units. Moltes gràcies, senyor president. Gràcies. Senyor López Tena, 5 minuts, sisplau. Gràcies, president. En primer lloc, senyor Puig, Solidaritat Catalana per la Independència no se n'alegra gens que el Departament d'Estat dels Estats Units d'Amèrica inclogui en el seu informe anual la vulneració dels drets humans a Catalunya. Però li donem la credibilitat. Fins ara miraven aquests informes per a veure quina era la situació de Bielorússia o de Birmània o de Tadjikistan. Tal com vostè menysprea aquest informe, doncs l'haurem de mirar també per a informar-nos de quina és la situació dels drets humans a Catalunya. Vostè, per altra banda, acaba de mentir en aquesta comissió, senyor Puig. Acaba de mentir. Perquè el document, i aquí el tinc al davant, quan parla d'aquestes diverses estratègies, entre elles la del model Miyamoto-Musashi, pàgina 29, és quan diu el paràgraf que vostè ha llegit. Lamentablement, aquesta tàctica no és exclusiva de règims totalitaris, també es dona amb massa freqüència en moltes democràcies occidentals, etc. En aquestes pàgines anteriors, a les quals jo no he llegit ni una línia, és quan fa la descripció de diverses maneres d'actuar. Però el que jo he llegit és a partir de la pàgina 31, quan parla pla d'acció. I on diu, el responsable de la seva conselleria, diu la formulació de la hipòtesi principal i la descripció dels darrers models doctrinals pel que fa a l'estratègia, allò que vostè s'ha referit, mentint, així com una disciplinada discreció sobre l'objectiu final, es porten a definir un pla d'acció amb diferents fases. I en el pla d'acció amb diferents fases que defineix l'alt càrrec de la seva conselleria, allà és on diu que s'ha d'enganyar a la gent, que s'ha de permetre que es fossin actes violents, que pugui haver-ne, que es produeixen prou actes vandàlics com per intensificar el debat sobre el comportament antisocial, que s'ha d'imputar de delictes de dret comú a efectes d'evitar que n'hi hagi màrtirs, és a dir, això és el seu pla d'acció, no la descripció dels actes anteriors. Per tant, acabaria la meva intervenció preguntant-li una cosa. Ja ha mentit aquesta comissió en aquests moments. Ha mentit dient que allò que el seu comissari de coordinació
està en la part de l'informe que és falsa, perquè això ho diu ell com a pla d'actuació de la seva conselleria, perquè està nomenat per vostè. Evidentment el document és anterior, ja ho sé, senyor Puig i senyor Prat, de l'any 2009, però vostès ja el coneixien, no?, en aquell moment, o és que ha caigut del cel o els està recomanat per la Mare de Déu d'Agres. Ja sé que el document és anterior a estar exercint de comissari general, ja ho sé. El que dic és que vostè després l'ha nomenat i el manté. I ara menteix aquesta comissió pretenent dir que allò que diu aquest responsable polític de la seva conselleria és una descripció d'actuacions de tercers. Això és així fins a la pàgina 29, no endavant. Endavant és el seu pla d'actuació. Per tant, acabaria amb la mateixa pregunta. Ja que acaba de mentir aquesta comissió sobre un document que tots tenim, també ha mentit quan diu que des de la seva conselleria no es dedica a promoure actes violents a efectes de després criminalitzar-los? Perquè el que li faig és una pregunta molt concreta. Ha mentit en una cosa, també menteix quan diu que no es dedica a promoure actes violents? Gracias, señor López Tena.